De moment el que farem és actualitzar-nos una mica i preguntar a l'Anna què ha passat. Estic veient que el Pere no se n'enfia molt de mi perquè ell fa el repàs informatiu bo, el fa al principi del que ha passat. Sí, fa el resum bo i jo explicaré el que a mi m'assembla i m'agrada. A veure, què ha passat? Anem a Cambrils, que guai. Sí. 20 joves de Cambrils, és que dic alt com si estigués a les efemèrides, 20 joves de Cambrils per fi han cobrat els ajuts de renda bàsica. Poder fer un festival. Sabeu el que són els ajuts? Sobretot ells. Clar, ells sí, els han cobrat entre l'1 de juliol i el 30 de setembre, aquests 20 joves de Cambrils que estan saltant pel poble tots els 100 dies, podreu veure, doncs aquests han cobrat la renda bàsica. Llavors, hi ha 131 joves més que també ho van demanar, però encara no els ha arribat, de Cambrils ja els arribarà, tranquils. Si ha arribat a 20, pot arribar a molts més, a 25, i a 131 esperem que també. Llavors, per la gent que no ho demani, que no sàpiga què és, doncs els ajuts de renda bàsica són ajuts que dona el govern, que te dona 210 euros durant 4 anys a persones entre 22 i 30 anys, joves, 22 i 30 anys, sí, i això, i te'ls dona per si tens un sou durant l'any cobres menys de 22.000 euros, que també és molt fàcil això, doncs te donen aquests diners si te'n vas a viure de lloguer. I mira, doncs és bonic. Sí, és bonic. És bonic. Llavors, un d'aquesta gent que han tingut aquesta ajuda i que estan feliços de la vida han contactat amb mi i m'han ensenyat el pis. Sí, estàvem fent una festa i han dit vine a la festa, t'ensenyem el pis i uneix-te a nosaltres. I si voleu aquí teniu el meu company que m'ha mostrat el seu pis. Mirem-ho. Hola, soc el Carles i ja he rebut el meu ajut pel tema del pis i el que volia fer era ensenyar-vos una mica com ha quedat, no? Estem fent una festa amb els amics però podeu passar perquè està sent guai, anem, veieu. Doncs ja està, ja veieu, és molt acollidor, és una mica estret però per mi està bé, no? Si voleu us ensenyo el que és el saló menjador i cuina, està tot junt i està aquí. És gran, està lluminós. Aquí tinc la nevera. Es convidaria al iogurt, però és que el guardo per dades especials. És de... caducava el 2007, però és que no tinc moltes ocasions especials. Però no passa res. Anem a continuar, si voleu ara us ensenyo el que és el lavabo i l'espa, vale? Em sembla que estaven els col·legues fent alguna cosa. Ei, tios, que ha vingut la gent. Què feu? Però no prepareu l'espa. Tio, aquí no va això. Està el jacuzzi preparant-se. Però fiqueu el tap, si no ens podrem banyar. És superfort, tio, això no funciona. No tens electre o què? Ai, és que encara no m'han fet efectiu això. Tio, quina merda, no hi ha música, Vinga, va. Doncs això és el meu pis. Està guai. Bye, adéu. Encara hi cap gent aquí. Pues es que está el mínimo. Es una mierda, pero punxada en un pal. Pues sí. Ja us ho deia, que si ficava Manolo Escobar no Es que vaig a venir jo a explicar-vos les coses, Tio. Mira. Puja al pòdium, puja al pòdium. Puja al pòdium. Tio, això és superfort, tio. Ja no cal que estàs aquí. Doncs bonic, el pis. Molt maco, molt espaiós, molt ben il·luminat, molt bé aquest pis. Clar que sí, la gent contenta d'estar allí dintre, ficada i tot. Doncs bé, com que la notícia no dona per més, us n'explicaré una altra. Veus que bé? Sí. Recordeu que hi va haver un rally fa un temps, el Rally Catalunya Costa Daurada, va tombar per aquí, no? Se n'en recordeu tots. Doncs això, al Rally Catalunya hi havia un pilot holandès que es deia Michael Eckhouse i estava reconeixent el circuit per allí a la zona del Coll de la Teixeta quan un mosso d'esquadra el va parar i li va ficar una multa perquè no portava cinturó de seguretat. Que clar, que es pensava que per fer un circuit no havia d'anar lligat? No, has d'anar lligat igual, i més si estàs reconeixent allí. Què estàs fent? Reconec. Doncs ves, reconeix amb cinturó. Total, que per evitar que... Tu voldries per mosso d'esquadra, eh? Clar que sí. Què fas? Reconec. Vale, Pues reconeix amb cinturó. Pues reconeix amb cinturó. Llavors els Mossos què van fer? Doncs van intentar ficar unes mesures perquè a la resta de pilots no se n'anessin així alegrement a fer infraccions viàries i tot això, i tenim les imatges de com... Vosaltres heu vist algunes imatges del rally i tot això, però de com va acabar el rally després de les mesures que van ficar els Mossos. Mireu com van haver d'anar els pilots a acabar la cursa.
Boogie, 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 boogie. Ja és trist ja, com han d'acabar. Ai, sí, que és Ai, trist. sí. Quines coses més tristes que passen en aquest món. Bueno, és divertit en món radi, sí. Bueno. Trist i divertit. Ojo, Trist i divertit. Sí, sí. És un món ple de contradiccions. Que antagònic i que antònim, tot plegat.